A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. La CUP de Tortosa ha celebrat que Educació hagi impulsat una nova zonificació escolar al municipi. De fet, Selena Alberic ha recordat que els cupaires ja van presentar una moció a l'abril del 2022 per lluitar contra la segregació escolar. Així, ha dit que la zonificació és una mesura necessària però insuficient, ja que també caldria una oficina d'escolarització, i ha rebutjat les declaracions de l'alcaldessa Meritxell Roger. Tot i així, creiem que és una mesura necessària però insuficient. Continuem insistint en que cal la creació d'una oficina municipal d'escolarització i també dotar de més contingut i de possibilitat de decisió al Consell Escolar Municipal, i rebutgem les declaracions de Meritxell Roger, no?, respecte a que l'administració, no?, ha de garantir el dret a les famílies a escollir el projecte educatiu. Nosaltres el que creiem és que les administracions han de garantir que l'escola sigui pública, sigui de qualitat, sigui democràtica, inclusiva, en català, no?, i que lluite per a que els xiquets, no?, se puguen desenvolupar en criteris de justícia social, d'igualtat d'oportunitats. Segons la número 2 de la CUP a Tortosa, el govern municipal no assumeix que la segregació escolar és un problema greu. Així ha afirmat que cal buscar solucions per aconseguir que l'escola siga un motor transformador de la societat. I per tant cal lluitar contra la segregació, tot i que el govern no assumeix que este problema que tenim a la ciutat. El síndic de Greuges porta des del 2019 denunciant la situació. Estudis sobre la segregació escolar, sobre el grau de segregació escolar, diuen que Tortosa és una de les 30 ciutats en més segregació i la qualifiquen de ciutat d'alt risc, i per tant acabem tenint com dues línies, no?, d'escoles en una composició desigual d'aquestes, i que compromet també el futur de la ciutat, no?, i la cohesió social. I si volem que l'escola sigui un motor de transformació social, hem de lluitar contra la segregació, acabar en ella i evidentment no beneficiar l'escola privada i concertada. A les municipals, el 28 de maig, Alberic farà tàndem amb l'actual regidor i portaveu de la CUP, Sergi Arnau. Els cupaires consideren que poden créixer electoralment. L'assemblea creiem que estem en un moment en possibilitats de créixer, i que per tant la persona, no?, que acompanyés a Sergi, la número 2, havia d'estar disposada a entrar a l'Ajuntament. I bueno, jo crec que al final faré el mateix que he fet, no?, des de fa molts anys, que igual que moltes companyes de l'Assemblea, que és lluitar des d'altres àmbits que no són l'institucional, i ara és fer-ho des de l'àmbit institucional, perquè realment crec en el projecte, no?, i que també és una eina de transformació social. Alberic també ha dit que és ridícul que tortosins pel monument i el Corembe vulguen presentar-se a les municipals. A més, ha dit que el Parlament ja fa tard per aprovar la nova llei de memòria democràtica per facilitar la retirada del monument franquista de Tortosa. S'està fent tard, perquè en teoria, no?, la llei de memòria històrica catalana hagués pogut facilitar que el monument pogués ser retirat. És una cosa, no?, la qual se va comprometre el govern, i no estem veient, no?, que això s'acabi desenvolupant. I per tant, sí, evidentment fem tard, i la mostra d'això és que continuem tenint, no?, esta ferralla al mig del riu.